death has come to your little town. Estem a l'any 1268 o 69. La Font de la Pissera és un poble molt tranquil a la vora del Mar Negre. Els seus habitants treballen de sol a sol sense descans. Els fontipisserenses són gent molt tranquil·la i que, com he dit abans, els xics i xiques fontipisserenses només treballen, treballen i treballen. Al meu poble quasi sempre hi ha tranquil·litat. Però a 2 milles del poble, a la cima del Monte Capurutxo, es troba el castell del Conde Bancarreres. Dicen, jo no ho he vist mai, però dicen que en la nit de lluna plena, que coinciden con Viernes 13 i número par, el Conde Bancarreres eix del seu castell mil·lenari i vaga pel nostre poble en busca de la sang d'alguna verge. Però com en aquest poble ja no queda ni una verge, pues el conde mitja el que pilla. Verge, ja sabeu, la gent de la Font de la Pissera, la que diu, tenia molts collons, però molts. No com els de Villena o els de Moixent. La gent de la Font de la Pissera, a la vora del Mar Negre, té molts collons. 2 collons, està clar, no? Aixina, i per unanimitat, la gent del poble va decidir penjar la mostra. I pels collons. Està clar, no? Eixe vampiro cagat no podrà res contra tot un poble unit, sí o sí? Sí! Vale, per a per ell! Espereu-me! ¡A por él! ¡Alto! ¿Quién vive? ¡Contrabandiste! ¡Alto, populacho, o vos esclavo tots! ¡Hola, este poble! ¡Hola! ¡Que no se me sent! ¡Que no se me sent! ¡Que no se me sent! Alcalde de la Font de la Pissera, t'ordene que t'empate. ¡Hola! No em dóna la gana, pisorro! Peste, encara que siga Moixent o a Fontanàs! Sí! ¡Dale el lorgue! Peste, che! Calla, boniato, a veure si t'enteres, que jo sóc el conde Bancarreres. Tinc que ser per a xuplar-vos la sang, perquè sóc un conde tot bé guai. Xuplar-vos la sang, xuplar-vos la sang. No pots fer-te una cervesa com tots? Tenim el poble ple de mar. Te pots fer una canya al central, al Colón, al Río, a la Fonda, al Bar Nou o al del Poli. O al de l'Elmiro també. És que a mi... Serà pel bar. I si te canses de fer-te canyes, tens el Vido Antonio Arraez o el de la cooperativa. El que vull dir.
A mí no m'agraden els bars. Pues te'n vas del cuartelillo. ¿Qué se has pasado? A la Cuba Negra, al Conqueridor o al Bocalet. Que sí, cabró. O si vos bones Sagales, a les Barbaretes. ¿Y cuánto tienen de todo el cuartelillo? Que tanquen la bolera. Te'n vas al Fraguel, que allí siempre trobaràs algú. Un pobre borracho malparits. Sí, pues tú eres el careto ese de bardacho. ¿Vais un bacalaero de esos? Estic fort de vosaltres! Vaig a fregir-vos cap a Conil! Bé, però ja sabeu que els collons en aquesta vida no ho són tot. I així va ser que cada nit de lluna plena, que coincide con viernes 3 y número par, el conde Bancarreres va continuar buscant la sang una vez. Fins el gloriós any de 1768 o 69, que per fi el nostre heroi va fer-li front a l'abominable monstre del nostre poble. Bé, xiquets, pues ja sabeu un poc més de la història del nostre poble. Visca Santa Bàrbara! L'any que ve. Che, ja veus tu, vaig ser jo el que vaig fer fugir al Bancarreres eixa e me van la tatuar per pintar. Quero ver você mexer, sacode essa mãozinha, sai do chão, vampiro, vai. Você é o amor que eu sempre quis ter pra mim, coisinha sensualmente estupefacente, por isso mexe a boquinha. De la Font de la Figuera. E vai descendo, vai, e vai subindo, por isso mexe a boquinha. E vai descendo, vai, e vai subindo. Gatinho pergunta, ele tá tudo rapaz. Você sabe, gatinho pergunta, embarazo de bebê? e a mãozinha, quero ver todo mundo, vai lá. Levante a mão, entre no clima, batendo palma. Levante a mão, entre no clima, batendo palma, só pra ver como é que é. No comemos de Buchen o es de Viena. Você mexer, sai do chão, botando pra fora. Eu quero ver você mexer, sacode essa mãozinha, sai do chão, vampiro. Ja sabeu tots que a la Font de la Figuera la que no cura és... Jo no ho vull mai, però dicen, jo no ho vull mai, però dicen